Un total d'11 racons naturals, biblioteques i casals cívics de la ciutat esdevindran aquest estiu refugis climàtics. Es tracta d'una xarxa de parcs i equipaments municipals pensada per combatre l'arribada de les altes temperatures gestionada per l'AMB. Els espais, però, restaran tancats a l'agost, una de les èpoques més caloroses. Començarem amb els refugis climàtics i continuarem amb altres notícies destacades del dia. La repassem. Esquerra Republicana, En Comú Podem i Guanyem Badalona exigeixen al govern que faci una permuta o expropiï els terrenys de l'entrada de Cal Arnús per evitar que s'hi construeixin edificis. Acusen Albiol d'incomplir una promesa electoral i l'insten a seguir els acords polítics sobre aquesta qüestió signats en el ple. Tal dia com avui, però de 2009, s'inaugurava el Pont del Petroli. Aquest emblema badaloní, desafortunadament, fa més de 4 anys que està tancat a causa de les fortes tempestes del temporal Glòria. Tot apunta que es tornarà a reobrir a finals de l'any vinent. I en esports, la jugadora badalonina Cèlia Segura, una de les perles de la pedrera del Barça, continua en plena progressió. Després d'assolir el Campionat d'Europa sub-17 amb la selecció espanyola, ja es planteja reptes més grans també a nivell de club. És dijous 13 de juny. Comencem. Bona tarda. Badalona disposarà aquest estiu d'11 refugis climàtics entre parcs i equipaments municipals. Tot i això, a la nostra ciutat estaran tancats durant l'agost, un dels mesos de més calor. La xarxa a càrrec de l'AMB tindrà més d'un centenar de nous espais aquest any, que donen cobertura al 84% de la població vulnerable dels municipis de l'àrea metropolitana. Es tracta d'una mesura que respon a l'augment de les temperatures i a la necessitat de proporcionar espais segurs i frescos. A la nostra ciutat, per exemple, es distribuirà en 3 zones: racons naturals, biblioteques i casals cívics. En concret, seran el parc de Can Soler i Cal Arnús, de Can Barriga, de Nelson Mandela, de Nova Lloreda, de Torrents i Lladó i la plaça Amistat. També obriran la biblioteca de Lloreda, de Pomar i de Canyador i Casagemes, i també el centre cívic El Carme i el casal Solidaritat de Can Pepus. De manera excepcional, aquests espais ofereixen confort als ciutadans en períodes de temperatures elevades. A diferència d'altres municipis, a Badalona, però, no s'inclourà cap piscina. Sí que n'hi haurà d'obertes a Santa Coloma, Sant Adrià i Tiana. Des de l'AMB expliquen com han ajudat els municipis a detectar els espais susceptibles a convertir-se en refugis climàtics. També faran difusió entre els ciutadans per tal de donar-los a conèixer. Tenim el repte de fer arribar aquesta xarxa als diferents ciutadans, i en aquest sentit hem incorporat, per una banda, la informació de la xarxa al servei de teleassistència, de forma que les persones més vulnerables, quan ens trobem en una d'aquestes onades de calor, puguem informar-los de quins refugis climàtics tenen més a prop de dels seus domicilis. Dels 115 refugis climàtics interiors que disposa la xarxa metropolitana, durant l'agost n'hi haurà 68 d'oberts entre setmana i 34 obriran els dissabtes i 24 els diumenges. A Badalona, però, es mantindran tancats durant tot el mes. Recordem que l'any passat ja es van patir calors molt extremes causades per la sequera. Els grups municipals d'Esquerra Republicana, En Comú Podem i Guanyem Badalona exigeixen aturar la construcció de pisos a tocar de l'entrada del parc de Cal Arnús, ja sigui mitjançant una permuta o una expropiació. Els tres partits, juntament amb la plataforma Defensem Cal Arnús, han adreçat una carta a l'alcalde de Badalona demanant el compliment dels acords adoptats pel ple municipal el desembre de 2022, on s'instava el govern a activar el procés de permuta o expropiació de les tres finques urbanitzables dins dels terrenys del parc. Per Esquerra, l'opció més viable és l'expropiació, que actualment està valorada amb un cost d'entre 8 i 10 milions d'euros. Expliquen que prefereixen l'expropiació perquè consideren que la permuta traslladaria el problema a un altre barri de la ciutat.
Esquerra Republicana considerem que és millor l'expropiació. Per què? Perquè tu fas una permuta, al final el que farem és treure els pisos que s'han de construir aquí i portar-los a un altre barri. Un altre barri que es poden preguntar, bé, per què ens envieu a nosaltres pisos i en aquest solar no hi feu també una zona verda. I per tant, Esquerra Republicana volem zones verdes de tots els barris de la ciutat perquè fan falta moltes més zones verdes. Els comuns remarquen que el seu partit no ha canviat d'opinió respecte a la moció del 2022 i assenyalen l'alcalde Xavier García Albiol per incomplir una promesa electoral. Ara s'ha fet enrere i diu que sí que es construiran pisos. Doncs estem desgraciadament massa acostumades a escoltar que en campanya diu unes coses i fa promeses que sembla fins i tot a Hugo Chávez i després a l'hora de la veritat es fa enrere i acaba dient que es construiran pisos. Ell va dir que seria ell era l'única alternativa per salvar el parc de Calarnús i ara directament ens està dient que sí que es faran pisos a Calarnús. Guanyem acusar Albiol d'amagar la seva responsabilitat com a alcalde, que és, diuen, trobar la manera de fer complir l'acord del ple del 2022. Però aquí el que per damunt de tot hi ha d'haver és una decisió política. I el que no pot fer el senyor Albiol és amagar-se amb dir, o sigui, treure's la feina de sobre i dir que és l'oposició la que li ha de dir quina solució tècnica ha de donar, sinó que el que ha de fer és exercir la voluntat política, el compromís polític de fer-ho possible. Que tot, és a dir, en el parc no hi ha d'haver pisos, ni a la dreta ni a l'esquerra. Recordem que l'últim cop que es va debatre aquesta qüestió al ple municipal, el govern local va defensar l'opció d'una permuta de la majoria dels terrenys edificables dins del parc, que són propietat de Tuxal. Sí que permetria, però, la construcció de pisos on actualment hi ha les antigues naus de l'empresa Covesa, al costat de l'entrada al parc pel carrer Sant Bru. Continuem amb els comuns de Badalona, que assenyalen que l'Ajuntament ha començat a cobrar la nova taxa de residus sense tenir un contracte tancat per assumir el servei. Es tracta de la taxa per a la recollida i transport de residus domèstics i comercials no perillosos que va entrar en vigor al gener. La taxa es cobra a les botigues i a les llars. En aquest darrer cas és de 100 euros l'any. Els comuns expliquen que l'Ajuntament s'ha avançat en el seu cobrament, però que podria haver esperat a fer-ho l'any vinent, com permet la directiva europea de la qual depèn. Recorda que el govern va argumentar que la inversió revertiria en el nou contracte de neteja, però que el contracte encara no s'ha redactat. I detalla també que tampoc s'han previst bonificacions per a les famílies amb pocs recursos. La nova taxa de residus se suma a un altre tribut sobre tractament de residus que cobra l'àrea metropolitana a través del rebut de l'aigua. El que no pot fer aquest govern és culpar el govern de l'Estat de que comenci ara a tirar endavant la taxa quan és una decisió municipal, és una decisió d'aquest alcalde, fer una carta a tothom dient que és culpa del govern estatal quan és ell que ho ha decidit, però que a més no ha tirat endavant aquest contracte. Si tu no pots saber si la ciutadania reciclarà o no, no pots bonificar-los, tampoc els pots bonificar per cap altra qüestió, llavors tu estàs fent pagar a la gent un servei que tu no estàs prestant com a ajuntament. Per altra banda, la presidenta de Guanyem Badalona, Dolors Sabater, titlla de deplorable el primer any de mandat de Xavier García Albiol. Considera que ha regnat la inoperància i critica que no hagi complert les promeses anunciades durant la campanya, com ara el calendari d'execució de les obres de reparació del pont del Petroli. Segons Sabater, un any després s'ha reafirmat la gravetat del fet que Albiol assolís la majoria absoluta mitjançant, diu, l'engany i les falses promeses. També ha posat com a exemple els jornals d'esdeveniments com la cursa del dimoni i no donar cap solució als 45 usuaris de Can Bufí Vell. Un balanç clarament, no, d'inoperància i de no haver fet res, que ho diuen, no, i és que els fets són cantats. Ara vosaltres posàveu aquesta notícia del pont del Petroli. Recordo quan el 17, que jo era alcaldessa, hi va haver estralls per un temporal 21 i 22 de gener del 17, en 6 mesos començaven les obres i en 3 mesos van quedar fetes. Resulta que aquí han passat 4 anys, però és que el senyor Albiol va prometre en campanya que això, al març, a la primavera començarien les obres i ara parlen de que potser començaran d'aquí un any. Precisament avui Badalona celebra 15 anys a la inauguració del pont del Petroli, tot un símbol de la ciutat que malauradament fa més de 4 anys que resta tancat després de les fortes tempestes del temporal Glòria dividissin en dos la seva estructura.
El 13 de juny de 2009, anys després d'haver estat a punt de ser desmantellat, el Pont del Petroli s'obria a la ciutadania. Van ser els badalonins Josep Valls i el també arquitecte Toni Poch els qui van veure el potencial del pantalà. La insígnia del litoral badaloní, però, patia les conseqüències del temporal Glòria el gener del 2020. La por que tornés a succeir va empènyer l'Ajuntament a prendre la decisió d'encarregar un estudi a la UPC per tal d'analitzar l'impacte de les onades. La millor solució, segons els experts, demana reformular la plataforma final del Pont del Petroli i fer-la circular. La plataforma la canviarem bastant. La canviarem no de dimensions, que serà aproximadament la mateixa, però sí de forma. En lloc de ser una plataforma rectangular, serà circular amb un forat del mig. Més que res, rep més garrotada que les altres. O sigui que nosaltres teníem molt clar que el disseny bon aquest. Aquesta històrica plataforma que s'endinsa a mar fins a 250 metres i que històricament havia servit per a la descàrrega d'hidrocarburs podria tornar a reobrir-se als badalonins a finals de l'any vinent. És el calendari amb el qual treballa l'actual consistori local després d'haver-se encallat un any el projecte a causa, apunten, de la lentitud burocràtica. En successos denuncien 4 persones per un delicte contra la salut pública. Es tracta del propietari d'una associació de cànnabis, el propietari del local i 2 treballadores. S'hi van confiscar més d'1,8 quilos de marihuana, 1,1 de haixix i unes 500 cigarretes de marihuana preparades per al consum i 1.000 euros en efectiu. La investigació va començar fa mesos després de determinar que a l'interior d'una associació canàbica al barri de la Salut existia tràfic de drogues. Per part de la Guàrdia Urbana de Badalona també es van realitzar 8 actes administratives, entre altres, per no acreditar la corresponent llicència d'activitats, no presentar llibre de registre com a associació Club de Cannabis o falta de mesures de seguretat. I passem a parlar de salut, perquè l'Hospital Germans Trias i Pujol acollirà a partir d'ara i de forma temporal els ingressos pediàtrics que arribin a través d'urgències a l'Hospital de Mataró, en el cas que sigui necessari. Aquest és l'escenari en el qual treballa l'Hospital Badaloní, que assegura que el Departament de Salut vol resoldre la situació el més aviat possible. Segons afirma el comitè d'empresa de l'Hospital de Mataró, el centre tancarà la setmana vinent els ingressos d'urgència a pediatria i es derivaran a Can Ruti fins a l'octubre, un període que des de Salut no confirmen. La manca d'especialistes ha provocat que la situació s'hagi agreujat durant les últimes setmanes fins al punt que l'hospital ha obert 7 places de professionals pediàtrics per reforçar el servei. Amb tot, l'Hospital Germans Trias i Pujol encara no han detectat l'arribada de cap infant derivat de Mataró. El Departament de Salut i el Consorci Sanitari del Maresme recorden que Catalunya viu un context de falta de pediatres generalitzats i apunten que la situació de l'Hospital de Mataró és excepcional per la coincidència de diverses baixes laborals. En aquest sentit, ho desvinculen de les planificacions d'estiu que habitualment es fan a tots els hospitals. I el col·lectiu d'infermers alerta que els ajustaments de personal a hospitals i CAPs durant les vacances poden afectar l'atenció de pacients. A l'estiu no només hi ha un augment de pacients estrangers a l'àrea metropolitana, sinó que molta gent gran requereix ser atesa per problemes relacionats amb la calor. Així ho ha recordat al Badalona 360 l'Helena Sandín, treballadora dels Germans Trias de Badalona i vocal d'Infermeria Familiar i Comunitària del Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Barcelona. No és que surtin de vacances, sinó que ja no es traslladen. Per tant, la gent gran està aquí a Barcelona, fa calor, s'ha d'estar pendents de com anirà la calor. Això representa que hem de tenir infermers a darrere per tenir aquesta cura. Ve gent de fora, recollim molta gent que ve a passar les seves vacances i, bueno, també necessiten de nosaltres. Sandín no confia en la planificació del Departament de Salut, que assegura que s'han garantit prou professionals per evitar un col·lapse als centres sanitaris. Pel Col·legi d'Infermers, però, l'afectació real no es podrà saber fins que no hagi passat l'estiu i després de parlar amb els pacients afectats. Per la seva banda, el Servei Català de Salut insisteix que no desprogramaran operacions, sinó que ja s'ha limitat l'activitat quirúrgica a un 25% durant les vacances d'estiu. També remarquen que en cap cas quedaran afectades les urgències ni l'activitat oncològica.
Aquest dissabte tindrà lloc el sopar de blanc de la Fundació Badalona contra el Càncer. Serà a les 9 del vespre al Club Nàutic Bètolo i l'únic requisit és vestir de blanc i ser solidari amb un donatiu en benefici de la recerca i el tractament contra aquesta malaltia. També es pot participar en la fila zero, és a dir, amb una aportació sense assistència. Al sopar de blanc no hi faltarà el ball amb la música de Xavier Morera i el bany a la piscina del club i el sorteig de productes aportats per diversos comerços de la ciutat. Es preveu l'assistència d'unes 150 persones. Els organitzadors animen tots els badalonins a participar-hi perquè denuncien falten recursos a l'oncologia de l'ICO Badalona. Concretament, els nous donatius serviran per finançar un nou projecte de teràpia tèrmica, però encara faltarà més finançament públic per tenir més quiròfans i més atenció als pacients. En aquests moments estem al límit, i estem al límit de personal, i estem al límit d'això, repeteixo, de quiròfans. Però també estem amb un dèficit estructural de diners que han de venir d'alguns recursos, que són els dèficits que té. L'última dada de la Generalitat era que la sanitat catalana té un dèficit de 5.000 milions d'euros. I això són molts diners. I aquests diners estan en algun lloc, però no estan a la sanitat. I torna a la nostra ciutat el projecte Coneix el teu mar. Aquesta segona edició continua en la mateixa línia, que els més joves siguin conscients de la vulnerabilitat de l'entorn marí del nostre litoral. Ser conscients de la importància de l'ecosistema marí. Aquest és l'objectiu del projecte Coneix el teu mar, que aquesta setmana celebra la seva segona edició. Un espai que busca que els més joves coneguin la biodiversitat que amaga el mar. Per la gent quotidiana, el mar és un lloc d'oci, que és fantàstic, però al mar també hi ha una biodiversitat i hi ha molts elements que la gent desconeix. Esperem que amb aquest projecte l'alumnat els pugui conèixer i, a part de ser purs observadors al mar, es puguin convertir també en col·laboradors científics. Després de formar-se a l'aula, els alumnes de tercer d'ESO de l'Institut Thalassa de Montgat s'han endinsat mar endins per recollir mostres de plàncton i d'aigua. També han fotografiat éssers vius. Un cop a terra, amb l'ajut d'uns microscopis, han pogut analitzar-les, coneixent elements com el pH o el grau de transparència o la temperatura de l'aigua. En plena lluita contra el canvi climàtic, en aquesta jornada, els joves han reflexionat sobre la importància de respectar i cuidar l'ecosistema marí. Hemos ido en kayak para mirar y para conocer un poco más nuestro mar. Hem après sobre el mar i les seves característiques, que últimament, que nosaltres vivim a Montgat, que s'està quedant sense sorra a les platges i només hi ha una i pinta malament. Totes les fotos i dades recollides s'enviaran a la plataforma de ciència ciutadana Minca, on els científics les categoritzaran i determinaran en quin estat es troba el mar. Vale, hasta por eso, hasta el mar. Les mans són les protagonistes de la nova exposició que acull el Centre Cívic La Salut. De fet, són les mans de les dones que conformen la Federació de Dones de Badalona, captades per l'alumnat de l'Institut Barresiones per reflectir quina ha estat la seva vida. Les mans expliquen moltes coses sobre nosaltres mateixos. Les seves línies relaten la nostra vida. Això és el que han volgut reflectir els alumnes de quart d'ESO de l'Institut Barresiones, fotografiant les membres de la Federació de Dones de Badalona. Sota el títol Les mans de les nostres vides, aquesta exposició fotogràfica s'ha inaugurat aquest dimecres al Centre Cívic La Salut. A l'optativa d'expressió artística, els alumnes van analitzar les seves pròpies mans i després van conèixer per parelles cadascuna de les 12 dones. Les mans testimonien la història que totes elles tenen al darrere. Dones que han treballat molt a la seva vida, que han sofert molt, que han patit, dones silenciades també, i m'interessava molt que aquests alumnes tinguessin un contacte amb elles. Les mans és un element que avui en dia s'utilitza només per tocar un botó, no? És el mòbil, és un element com a suport i no com a subjecte. I creia que era molt interessant utilitzar les mans com a subjecte i com a retrat. Quan mires aquest treball, també poden ells identificar les seves mares. Bueno, moltes veus de moltes dones. Cadascuna de les dones prové de mons ben diferents, ja sigui d'un obrador, un taller tèxtil o de les cures a la llar. A part de gaudir el projecte, les membres de la federació s'han pogut conèixer millor. Hice un montón de fotos, a los chicos les gustaron, hicieron ahí la historia,
todo muy bonito, muy bonito. Me ha gustado mucho, mucho, mucho. No sabía las historias de mis compañeras. En sus oficios te vas hablando, vas comunicando, pero es muy entrañable. Nos hemos encontrado unas historias que vaya mochila que tienen también cargada. Els alumnes han pogut aprendre molt d'elles. Su historia, para que nosotros podamos trabajarla, pues está muy bien porque conocemos pues sus vidas y podemos crear arte. Les dues generacions han reflexionat sobre la importància de les mans. La segona edició del projecte Cantera, impulsat pel col·lectiu Gramenet Contemporani, ha premiat tres projectes creats per artistes emergents del Barcelonès Nord. Els guardons s'han donat a conèixer durant la clausura de l'exposició L'RB4 Exposa, en la qual s'han exhibit 35 obres elaborades per a prop d'una vintena d'alumnes de batxillerat artístic de l'Institut Ramon Berenguer IV de Santa Coloma de Gramenet. L'Erika Marín ha estat la guanyadora del projecte Cantera a Badalona. Ho ha fet amb una obra inspirada en els seus avis, que barreja escultura, pintura i videoart. La meva obra és com una representació de l'amor i el pas del temps, però representant a través de la vida dels meus avis. És una escultura d'un cor amb una espelma que es va apagant i es va derretint, i així parla també del pas del temps i com aquesta cenissa és el que queda de la relació. L'Erika, juntament amb la Dotir Cheong i el col·lectiu Sin Ànimo de Lucro, guanyadors del projecte Cantera a Santa Coloma i Sant Adrià, tindran l'oportunitat de fer una exhibició individual. Podran preparar-la durant 2 mesos a l'espai artístic Neofàbric, en companyia d'un mentor. De fet, els tres mentors són artistes consolidats de Santa Coloma que també han exercit de jurat del concurs i han estat els encarregats de seleccionar els projectes guanyadors. En l'exposició pues, es ponía una obra de videoarte y algunos cuadros y bueno, me llamó la atención un poco pues, las ideas que quería expresar y bueno, sobre todo en el caso del dibujo, la técnica que utilizaba y que desde el primer momento tuve bastante claro que era mi favorita. Les exposicions individuals es faran cap a finals d'any al Mas Fonollà de Santa Coloma, el Badiu Jove de Badalona i el Centre Polidor de Sant Adrià de Besòs. El projecte Cantera pretén professionalitzar nous talents a través de l'estudi de l'ecosistema artístic de les seves ciutats, visites a sales d'exposicions i trobades amb artistes visuals. Nosaltres, els que gestionem tot el projecte, som artistes visuals que hem passat per mil i una, ens ho hem vist supermagre per aconseguir llocs d'espai, per aconseguir visibilitat, per conèixer el teixit associatiu. Llavors, aquesta visió és el que ens ha fet plasmar-ho, no? I sí, el que necessitem és un teixit professional dintre del nostre món i sobretot dintre del nostre territori. Ja és hora de dignificar tot el Barcelonès Nord i els seus artistes visuals. El Cantera ha estat un dels 10 projectes semifinalistes del programa Impulsa de la Fundació Catalunya Cultura, juntament amb l'Escola de Dansa Marisa Judes L'Equip. El guanyador, que rebrà un premi de 10.000 euros, es donarà a conèixer el 22 d'octubre durant la nit de l'Empresa i la Cultura 2024. Els organitzadors del projecte Cantera ja pensen en la tercera edició, amb l'objectiu d'arribar a més municipis del Barcelonès Nord i engrescar altres centres educatius, com l'Escola d'Art Pau Gargallo de Badalona. La jugadora de Badalona, Cèlia Segura, amb només 17 anys, ha tocat el cel del futbol femení aconseguint el Campionat d'Europa sub-17 amb la selecció espanyola. És una golejadora del filial del Barça i lluita per fer-se un lloc en el primer equip. Cèlia Segura juga actualment en el conjunt B del Futbol Club Barcelona, però ha estat present en molts entrenaments del primer equip que dirigeix Jonathan Giraldez. La seva projecció sembla no tenir límits i recentment ha estat una de les grans protagonistes de l'Europeu sub-17 femení que Espanya va conquerir a la ciutat sueca de Malmö. Segura va aconseguir 2 dianes en la golejada a la final per 4-0 contra Anglaterra. És un orgull poder haver marcat tots aquests gols amb aquesta camiseta, però això ha sigut gràcies a todas las compañeras que he tenido durante todos estos años y a todos los entrenadores que también me han ayudado un montón y sin ellos no lo hubiera conseguido. Cèlia Segura sempre té el gol entre sella i sella i a la Masia del Barça ostenta un rècord de 121 dianes aconseguides la temporada 2018-2019, quan jugava amb el conjunt Alevi.
I el Joventut es continua movent en el mercat i té lligats Robertson, Hanga i Pustovi, tot i que encara no els he fet oficial esperant tancar pressupost. Qui no vindrà és Damien Inglis, el pivot del València. Dani Miret vol assegurar-se tenir jugadors amb rendiment immediat, amb experiència a nivell màxim, que hagin jugat doble competició per setmana i que encaixin amb el perfil de jugadors que té l'equip. És per això que l'acord amb Robertson, ex-Obradoiro i ex-València, és total, després de desvincular-se de l'equip valencià. També vol venir a Badalona de Hanga, l'hongarès que estava a l'Estrella Roja, no continua a Belgrat, com va explicar el periodista Jordi Valle, i veu amb bons ulls tornar a Barcelona amb Baviro quan jugava al Barça. El tercer que tenen lligat és Pustovoi, però està pendent de la revisió mèdica quan torni de jugar d'Indonèsia. Si els tres futuribles de la penya han estat a l'Eurolliga, qui encara hi continuarà és el badaloní Josep Maria Izquierdo, que ha signat la seva continuïtat al Partizan de Belgrat, al costat de Zeljko Obradović. Izquierdo, que aquest curs ha jugat contra Hanga, l'Estrella Roja, explica com és el jugador. Un jugador que ha readaptat una mica la seva posició de jugar gairebé de 3 i de 2, doncs molts partits ha jugat de base. És un jugador que ha anat perdent físic, perquè em sembla que té 36 anys, però ha guanyat molt coneixement del joc. L'últim any, aquest any, ha estat lesionat l'última part de la temporada. Em sembla que es va trencar un os de la mà. No va jugar al play-off final. Si està físicament bé, és molt, un jugador molt aprofitable encara. Izquierdo és el tècnic català de la història més Eurolligues. Als seus 57 anys continua sent un referent de les banquetes del bàsquet català. Amb aquestes novetats de la penya marxem. Gràcies per la seva confiança i ens retrobem demà amb més informació local. Que passin una molt bona nit. Thank you.